gitu ya. Ada. Ahora con el pasado candidato y candidata a la Comunidad de Figueira Nacional, Damar y Fadrín. María Bajodalà. Comencem. Judit Brigues Colomines, cubilla del Front de la Sardana, que acompanya el senyor Jordi Santolària. Marta Quadrada i Cots, pobilla del barri de la Sardana. La companya Giner Llor Bandera. Laura Fidela i Lloner, pobilla de l'Associació Cultural de Sant Valdivi. La companya Pilar Torrentà. Alta del Fabi Marcó, pobilla del Comerç de Figueres. La companya de Marcó Marcó i Fol. Verónica Moreno y Blanco, pobilla de la Casa de Andalucía, la acompaña la señora Antonia Ginés. Irene Nevado y Hernández, pobilla de la Asociación de Carbós, la acompaña Ángel Juan. Marina Oliva y Sierra, pobilla de Aritae, la acompaña el señor Joan Oliva y Domènech. José Pérez y Salgado, Arena Carrenou, la acompaña la regidora de Cultura, la regidora de Joventut, perdó, la senyora Yolanda Millán. Joan Reina i Mesa, hereu al barri de l'Eixample, la companya Joan Mare Bombera. Sí, demanaríem la presència de l'hereu de les pobilles de títol nacional, la Sílvia Puig i Comas de Barcelonines, Maria Vila i Serra de Comarques Gironines i el Carles Paredes Simón també de Gironines. I ara l'actual pobilla de Figueres, 2001, la Lídia Casademont ens dirigeix unes paraules. Bona tarda a tothom. Deia fa uns anys que vaig sortir pobilla i em fa molta il·lusió tornar a ser aquí perquè s'ha retrobat una altra vegada per primer cop hereu de Figueres i pobilla, primera dama i fadrí. I res, dir-li a tots els aspirants que el món del pobillatge és un món molt bonic que et permet conèixer molta gent i fer moltes amistats i res, dir que serà un any que s'ho passaran superbé, coneixeran molta gent i que any rere any s'hi presentin perquè és un món que val la pena i sobretotes. Ara ja no us farem patir gaire més. M'apartaré una miqueta perquè el sobre el tinc aquí a la mà i clar, es podria veure i no... no. Un momentet, si la Lídia m'ajuda. Jo dic que es presentava en 10. Sí, home, no, 10 pobilles. Proclamació de la pobilla general de Figueres 2008. Acte del jurat. A Figueres, el dia 11 d'abril de 2008, constituït el jurat per delegats de les entitats i o associacions de Comerç de Figueres, Barri de l'Eixample, Carrer Nou, Adicae, Associació Cultural de Sant Valdivi, Associació de Veïns per Gos, Casa d'Algeria, Foment de la Sardana, membres del Foment de les Tradicions Catalanes i autoritats de representació a l'Ajuntament de Figueres. Constaten que valorades les proves oral i escrites que han estat realitzades a tot i a totes les candidates, tanmateix com la valoració de la seva personalitat i la implicació social a les comunitats que representen, aquest jurat proclama primera dama de la pobilla de Figueres 2008, la senyoreta Irina Nevado Hernández. Thank you.
Estava allà al casco. Li posarà a la banda la pública de les comarques gironines, la Maria. Bé, som-hi, Pubilla de Figueres 2008, la senyoreta Judit Vigues. Felicitats, Judit. Anem pels nois. Ens sabem que estan molt nerviosos. On són? Bé, primer fadrí de l'hereu de Figueres 2008. Joan Reina Mesa. Del barri de l'Eixample. Posarà la caixa en Carles Paredes, comarcal gironí.